Hola de nou. Ens havíem quedat en què volíem programar l'ordre ataca. Vaig aquí. L'ordre ataca. L'ordre ataca és ataca from to amb un cert nombre de soldats. I la meva idea és que aquests soldats ataquin a l'altre país fins que l'altre país es quedi sense soldats o el país que ataca es quedi sense soldats. Ara, primer de tot, puc agafar i torno a fer el llegir. Defineixo aquestes variables, haig de nombrar-les als dos llocs, perquè un cop les estic... Aquestes variables viuen, són distintes, viuen en distints blocs. De manera que haig de tornar a fer char, from, and to, in soldats i llegir-les. Torno a fer aquí el mateix. I ara haig de posar aquí de nou tota la seqüència de condicions que necessito perquè es pugui atacar. Només que en lloc d'un if... ara veurem. Primer, el país ha d'existir, sí. El from i el to són veïns. Ara, el jugador que controla el país from ha de ser torn. El jugador que controla el país to ha de ser distint a torn. I ara ha d'haver-hi més condicions, sí. El nombre de soldats ha de ser vàlid. Molt bé. Quan tenim això, podem fer un atac. I què vull dir per atac? El que espero que passi és que haig de mirar el nombre de soldats del país tu. Mentre el nombre de soldats, mentre hi hagin prou soldats per a fer un atac, que vol dir que aquests dos nombres, el país from i el país tu, siguin... Mentre aquests nombres de soldats siguin més grans que 0, vol dir que puc intentar que un dels soldats d'un país ataqui a l'altre. La manera en què faré aquest atac és que llançaré un dau de 6 cares pel país from i un dau de 6 cares pel país tu. El dau més alt guanya. I si hi ha un empat, en cas d'empat, guanya el país que defensa, que és el país tu. Aquestes són les normes que vull fer. No sé en realitat com funciona el risc, però aquestes són les normes que vull programar. Molt bé. I estem aquí com programar, com llençar un dau de 6 cares. I això es fa amb la funció rand. La funció rand retorna un nombre aleatori i quan agafo i li faig mòdul 6 estic obtenint un nombre que va 0, 1, 2, 3, 4, 5. Aquest serà el meu dau de 6 cares del país from. I ara llenço un altre dau de 6 cares del país tu. Ni tan sols necessito guardar-me'ls, crec, com a variables. Simplement vull dir si el primer dau guanya, això vol dir que guanya el país from, guanya l'atacant. En cas contrari, guanya el defensor. Si guanya l'atacant, vol dir que uns soldats en país tu menys. I si no, guanya el defensor menys països. I ja està. Aquesta és l'idea de l'atac. Vaig repetint, vaig generant nombres a l'atzar i els soldats aniran augmentant, disminuint, fins que al final un dels dos països perd. Quan acaba, no vull acabar simplement on els soldats han lluitat i ja està. Si el jugador, si països... sí, doncs serà una condició. El països que ataca... aquesta és una condició que em sembla que volia... No, em sembla que està bé, no, en realitat no la necessito. Sí, els països que ataca, si el nombre de soldats és més gran que 0, vol dir que ell ha guanyat i per tant farà la invasió. I per a fer la invasió
el que faré és que tots els soldats, menys un, vull que es moguin. Per què no vull que es moguin tots? Vull que deixar-n'hi un. Tinc por que un país amb un soldat el vagi empenyent i conquerint un munt de països, sempre moguent-se. Per tant, posaré com a condició que qui ataca ha de tenir almenys més d'un soldat. Només pots atacar si tens 2 soldats o més. Si només tens un soldat no pots atacar, però si tens 2 soldats o més pots atacar. I si guanyes si tens més de 2 soldats. Per tant, si qui guanya té més d'un soldat, el que faig és el seu nombre de soldats en aquest país. Espera. Sí, núm soldats. Cada vegada que perdi un soldat, aquest núm soldats eren quants soldats volia atacar. Per tant, faré que cada vegada que perdi un soldat, el nombre de soldats disminueix. I en realitat això d'aquí és mentre encara vulgui... M'havia donat un nombre de soldats per atacar. Mentre el nombre de soldats per atacar sigui més gran que 0 i encara li quedi més d'un soldat en el país, sí, atacarà. I aquests són els soldats que moren. I per tant, si núm soldats més gran que 0, faré... Això se m'està complicant una mica. Saps què? Em sembla que puc fer-ho de manera una mica més clara. Pots atacar amb qualsevol soldats que vulguis, però no pots atacar amb tots ells. Has de deixar un soldat de defensa. No uns soldats menys un. Ara aquí em sembla que aniré millor. Ara el nombre de soldats que tens és un nombre de soldats vàlid per atacar. Mires que el rival encara li queden més de 0, si no fas l'atac. I al final mires quants soldats et queden. Si encara et queden soldats, vol dir que al país on estàs li restes aquest nombre de soldats i al país tu li sumes aquest nombre de soldats. I això seria més fàcil si simplement digués així. Això vol dir que al país defensor, si l'has buidat de soldats, aleshores passa que tu, els soldats que et queden, els mous d'un lloc, els mous a l'altre, i canvies el propietari del país. Jugador, ara és igual a torn, a qui li toqui jugar, que és qui ataca. I em sembla que ara sí que ja està. Ara potser ja hauria de funcionar el joc sencer. Anem a veure. Main. Compilo. Selecciono. Executo. Paste. Molt bé, em fa aquí, em diu el jugador Homer, que em sembla que era aquest d'aquí, faré un fi perquè no tinc unitats, però ara tinc el jugador Ivan, intentaré fer que ataqui de R a Q. Ataca de R a Q amb un soldat, em dirà que no pot atacar amb un soldat. No m'ha dit res d'error, perquè no li havia posat el missatge d'error. Potser puc agafar i fer-ho. Aquí en Mou havia fet un missatge d'error. Aquí estic en l'ataca i en l'ataca compte a veure que el posi bé aquí. Sembla que també hauria de posar ordre ataca incorrecte i ja que estic aquí posaré al final qui guanya. Si el nombre de soldats al final és 0, faré que el jugador és
quin jugador guanya? El jugador que té el torn. Per tant, jugadors torn nom guanya l'atac. I si no, diré que perd l'atac. Perd l'atac. Molt bé. Ara torno aquí. Executo. Paste. Enter. Faig un fi. I ara tinc l'Ivan que intentarà moure de R a Q. Ataca. RQ1. Molt bé. No he compilat. Paste. Vale. Fi. Ataca de R a Q una unitat. I em diu que ordre ataca incorrecta perquè necessito atacar com a mínim en 2. Per tant, no faig res. I ara vaig a Salvador, que està aquí. Ara sí que puc atacar. Ataca de E a F amb 5 unitats. Em diu que Salvador guanya l'atac i 5 unitats es mouen d'aquí fins aquí. I ara faig un ataca, posem a H. Ataca de E a H amb 2 unitats i em fa el moviment. I ara faig un últim atac a la Q. Ataca de H a Q amb 2 unitats i em diu que l'ordre d'atac és incorrecta. Bé, sembla que aquí hi ha algun problema perquè H i Q em sembla que hauria de poder atacar. Torno a intentar-ho des de F i Q amb 2 unitats. Sí, potser hi ha un problema amb la H i amb la Q sobre si són veïns o no. Vaig a veure-ho ràpid. La H és un veí amb la Q, la Q és un veí amb la H. Per tant, hauria de funcionar bé. Potser hi ha un problema amb el límit de soldats d'atac. Torno a intentar-ho d'atacar de la Q a la P. Ataca. Q, P, 2. Sí, em diu ordre d'atac incorrecte. I des de la F a la I, ataca F, I, 2. No, en canvi ara m'ha deixat atacat bé. Estrany, perquè de vegades no m'ho deixa atacar. Q, P, 2. Molt bé, però ara faig un fi. Ara li tocaria a l'Homer, que rep unes quantes unitats, faig un fi. Li tocaria a l'Ivan, que està envoltat, faig un fi. I ara veig que tots els països que tenia aquí controlats El Salvador augmenten els seus soldats. I ara segurament podria fer atac de Q a P3. No, sembla que té problemes. Potser amb saber quins són els veïns. De I a P. Sí, aquesta ordre sí que ha funcionat. Molt bé. El joc està gairebé llest. Em sembla que només necessito mirar què és el que passa amb aquests atacs que ha fallat. Sí. Què tinc aquí? Veïns. Volíem saber si era veïn. Mirava els països, els veïns del país A, i anava mirant, comprovant si un era igual al país B, funcionava. No sé exactament on pot estar l'error aquí. Molt bé, per tant, em sembla que hauré d'aturar-ho.